que acabem d'escriure, el mateix equip de les Sales a la Vida, comença quan acaba de passar l'accident de metro de València el 3 de juliol del 2006. I comença ahir perquè en les primeres versions de guió volíem abraçar massa història i n'hi havia tant que contar que era més una sèrie que una pel·lícula. I comença en que ve un personatge de fora, que ell mateix ho denomina el Fontaner, i crea una força de tarees, perquè una comissió no vol crear, perquè comença dient al grup que li presenten per treballar i amagar tot el que té que amagar. Els diu, ¿saben ustedes lo que es un camello? Y digo, un camello es un caballo diseñado por una comisión. No me gusta ese nombre. A partir de ahora no hay ni nombres de nadie, son nombres que vamos a poner por el tráfico telefónico que va a haber. O sigui, ja dona aquesta sensació de que el que van a tractar no és nada bueno, no? De fet, no n'hi ha tret de dos personatges en la pel·lícula, tots els altres són malos integrals, o sigui, sense cap fissura, no? Gent mala, capaç de fer les aberracions que van fer i com les van fer puguem afirmar que és gent mala. Crea una comissió de treball per començar a tapar tot el que han de tapar. I en el primer que s'entrevista és en un bisbe, més que en un polític, perquè el que condiciona que l'accident de metro de València fora el desastre que ha sigut és que el papa venia els 4 dies. No tant la influència que el dia abans de l'accident s'havia acabat de l'American Cup, ni que als poc de temps venia la Fórmula 1, ni que als 7 o 8 mesos n'hi havia eleccions. El que realment va condicionar i determinar el comportament dels polítics i de l'Església en quant al comportament dels morts, dels familiars, dels ferits i del tractament del cas va ser la imminent visita del papa. I nosaltres situem ahir l'acció. De fet, qui contrata el nostre personatge no és el govern, sinó el nom que nosaltres li posem a la fundació de les famílies. En la nostra història no n'hi ha president, sinó hi ha presidenta, i canviem una mica els noms. En ningú moment es nomena la ciutat de València perquè pensem que a més això pot passar en altres llocs, en molts altres llocs. I abordem el que diríem la verdadera inseguretat ciutadana. Ja sé que pegar un tiro de bolsos crea una inseguretat ciutadana, però pujar a un autobús o a un tren amb moltíssimes probabilitats de que allò descarrile, havent solucions perquè no descarrile i no havent-les aplicades, converteix el transport públic en la major inseguretat ciutadana. O sigui, que crea el propi govern que tindria que estar velant per aquesta seguretat ciutadana. Llavors, el personatge del duguem de fora de aquesta comissió va existir de veres, però en personatges tots valencians, perquè tota la pel·lícula està feta des del punt de vista del Fontaner. És el que arriba, veu, descobreix, mira i soluciona. Si era un personatge de Simos era molt difícil que ell descobrirà coses perquè ja les sabia totes i només el que ell veu i descobreix és el que veu l'espectador. No n'hi ha altres punts de vista, no me n'anem a un altre despatx. Tota la pel·lícula és el que ell fa, el que ell veu per monitors, per gravacions, per estar en els llocs i tal. I el pla en aquesta comissió n'hi ha uns personatges que ha posat el govern al seu servei, que són directors generals, de metro, d'infraestructures, de comunicació i de sanitat. I aquest grup de persones són les que van a dir el que es farà, el que no es farà, el que n'hi ha que tapar, convocar a la premsa de la Generalitat. Treballen 80 i pico periodistes, o quasi 100 per a la Generalitat. I això són els que van convocar. Quan els altres intentaven fer preguntes es tapaven. No es va consentir que es farà una segona autòpsia al maquinista. Però la raó del problema és que n'hi havia hagut ja 3 accidents de metro, en un d'ells, en 30 i tants ferits, s'havia amagat de totes. Els informes dels tècnics i dels sindicalistes que havien dit senyores, ahir pot passar un accident i es pot matar gent, havien sigut tapats i amagats. I inclús un exministre del govern valencià, com era Zaplana, estant de ministre en Madrid, va enviar per a solucionar el problema que hi havia 25 milions d'euros, que mai van arribar al seu destí. I es van gastar, entre altres coses, en la imminent visita del papa.
Llavors la situació és molt compromesa. Un papa nou que ve a un viatge que no li han organitzat per ell, sinó per l'anterior papa que ha mort, i li l'ha organitzat l'Opus. L'Opus es troben que ve un papa al qual ells li han prohibit els llibres que escrivia quan era cardenal. I n'hi ha una tensió brutal. I damunt el papa diu, jo a què vaig? A rebre a un folló, a un merder impressionant, a un dol terrible, a un dolor d'una ciutat terrible, en un trasfons de corrupció que no s'aguanta. La llavor d'aquesta força de tarers, que no comissió, està precisament en tapar tot el possible l'escàndol polític que suposava que se sabera de veres que havia passat, que no va funcionar el frenado de l'hombre muerto, que no n'hi havia balisa per a frenar automàticament, només valia 3.000 euros, haver evitat tot allò, fins i tot sense arreglar la via, això haver evitat l'accident no estava, i hi havia hagut 25 milions d'euros destinats a arreglar això. Clar, si això ix a la llum en aquests dies, per una part, qui ho paga? Doncs ho paga un govern que està fent la seva política, la política de grandes fastos, i que ahir, en el punt de mirada de tot el món, perquè al papa li falten 3 dies a 20, li se'n va la merda la seva planificació de grandes eventos, i hi ha un arzobispo que té quasi 75 anys, i si no és nomenat ja cardenal, no podrà votar, no podrà influir, no podrà entrar en tota la gran cúria romana, es quedarà a les portes. I la seva jugada és organitzar l'evento de les famílies, que per cert només es dona, o només l'organitzen cada 3 anys, en llocs on hi ha una coincidència clara. Abans ha sigut en Mèxic, després a València, després a Madrid, on el poder polític i el poder eclesiàstic és de l'Opus, que és el que es donava a València. Tenim un president del govern que era de l'Opus, després un conseller, que és el que anava casa per casa, com bé sabem ja tots, oferint per a que no denunciaren, que és el gran tòtem de l'Opus, no només en València, sinó fora. Tot aquest entramat de com es manipula, s'enganya, es mentix, es compren voluntats i si no s'amenaça per aconseguir que s'oblide totalment, amb una oposició totalment dormida, una oposició que el govern central està dient-li tu que teta, perquè és del mateix partit, perquè acaba de pactar en Roma un pacto de paz en l'avinguda del Papa, per les manifestacions que està haguent en tota Espanya per al matrimoni homosexual, i en aquest pacte el govern central li diu al seu partit, així que està en l'oposició, silenci total i absolut. I així només es diuen crearemos una comissió per a investigar el que ha passat. Punto, res més, han tardat 7 anys a fer una denúncia. 7 anys. En tot aquest tinglau, el nostre personatge, el Fontanero, es troba, és la seva faena, el seu ofici, amagar, enganyar, manipular, el que n'hi ha que dir, el que no n'hi ha que dir, el que n'hi ha que... I això és el tema de la pel·lícula, que passen els dies des de l'accident de metro fins a l'arribada del Papa. Personatges molt reconeixibles, segur, tu has llegit el guió i ja saps que n'hi ha molts ahir que quan sense dir noms veus prototipos, i lamentablement no n'hi ha bons en la pel·lícula perquè no va ser, jo crec, un dels moments més patètics, més terribles i més de com el poder, en lloc de preocupar-se per la gent que ha tingut l'accident, per els ferits, per els familiars, l'única preocupació era salvar la seva política de grans eventos, i per part de l'Església l'única preocupació és que l'arcebisbe arribara a cardinal, que per cert va arribar pocs mesos després, tot això el papa t'envia un personatge, com nosaltres diguem el vicari, a poner orden, i justament es diu Ignacio. O sigui que i ara el papa és jesuïta, o sigui que jo com comentem de Volman els col·legues, és una ficció, per casualitat, només per pura casualitat, té un 95% que coincideix en la realitat que va passar, però insisteix que és una ficció. Hi ha un treball molt gran d'investigació per preparar tot aquest guió i tota aquesta informació que hi expliqueu. Hi ha un treball molt gran d'informació. Qui l'ha fet? I aquest treball qui l'ha fet?
Vam encetar aquest projecte que ve de diverses possibilitats anteriors, no? Fins i tot un projecte inicial que tenien Enric Navarro, el meu soci, en Rosana Pastor, de fer un curt. Després es va ampliar a fer una TV movie, després Enric va dir que volia dirigir, i ja ens vam plantejar, ja vam dir, bueno, doncs estem un any en què cada un dels que estem així reflexiona el que vol fer i al cap de l'any cada un. I llavors l'equip que van fer, els mateixos guionistes de les Sales de la Vida, menys els dos metges, que no tenien en aquest cas, bueno, doncs van començar i la primera llavor de buscar i de cercar informació va ser de Maria Tomàs, que és la periodista de l'equip, encara que també guionista, i per una altra part jo vaig pagar una sessió de veure totes les imatges que n'hi ha i que es van produir en aquests dies, de tot tipus, dies i dies i dies, de mirar, remirar, recuperar informació. En aquestes dues fonts, la de la premsa i la de la televisiva, és com vam encetar la tasca del guió i ens ha costat quasi 2 anys. Ens quedava un guió molt explicatiu, els personatges només donaven informació, que és el que nosaltres tenim les ganes de desahogar, de contar-ho tot, de dir-ho tot, no? I llavors ens vam compte que érem com a loritos que conten, no? Però, bueno, finalment jo crec que el gran esforç del guió ha sigut concretar, reduir, i que siguin els personatges, el seu comportament, la seva forma d'encarar els problemes, és que ens van conduint a tota la informació que es dona, no com a informació, sinó com a comportament d'aquest grup de personatges, on està l'Església, el poder polític, manipulant, traçant el que n'hi ha que fer, com n'hi ha que treure el tren d'allí, perquè té que estar fora dalt del carrer, tragueu-lo. Per causalitat es pareix a la realitat, però ha sigut una feina de 2 anys, no íntegrament tots en aquesta feina, però durant més d'1 any jo per almenys he dedicat al 100%, Jorge Goldenberg gran part de la seva feina, i els altres a temps parcial i anar. Ens ha costat moltíssim, ha sigut una tasca per a mi, amb molta diferència que més ens ha costat. Perquè sempre tenies també les ganes d'anar a parlar amb les víctimes, que es contaren, i al final va ser una decisió penosa per a mi perquè vaig dir no estem fent una pel·lícula sobre el luto de les famílies, sobre el lament, veníem de les Sales de la Vida, tampoc ens apetia, però pense que no era l'acertat. Vam voler fer una pel·lícula sobre el poder, i directament, anar a veure el poder, que és el que ha fet en aquesta situació. I després en la història, evidentment, hi ha una familiar, una víctima, que no troba son pare, han posat-la, i en això també ha sigut una dona la que d'alguna manera també ha dut tota la lluita dels... han sigut tots, però una la que, diríem, encapçalat, i això també va passar en Madrid, no? Les nostres referències d'aquest personatge eren les 2 dones que han dut la lluita de l'atemptat de tren de Madrid i del metro de València, i una periodista que acaba no podent treballar, no? Tots els altres personatges són personatges que fan fàstic i por, perquè són casualment molt pareguts als reals i que sabem estar les males entranyes que poden arribar a tindre, o com passen per damunt de les persones per aconseguir les seves finalitats. Sobretot posen a una societat en una situació d'inseguretat ciutadana total i absoluta. I el fet, ha sigut una coincidència, el fet de tindre ara acabat el guió en la revifalla de tot el moviment de les víctimes del metro. Sí. Com creus que això pot ajudar de cara que la pel·lícula potser pugui tindre més eixida? Els xicots de Bàrbara, dic xicots perquè són molt joves, és una productora que jo espero i crec que va funcionar molt bé. Jo vaig entrar en contacte amb ells perquè vam parlar de la possibilitat de fer un documental sobre el càncer i tal, i jo vaig dir que estava molt esgotat de les sales i que no em veien cor d'encetar un documental així. Després ells sabien que jo estava fent del metro, perquè ho vaig comentar, i em van dir que encetaven un documental, que sí, inclús van pensar potser de fer un documental conjuntament i parlar en una passola, però al final vaig dir, mira, estic molt centrat en la ficció i ells van començar a fer el documental, i d'ahir és el que li va arribar a Jordi Évole va ser el treball de la gent de Barret Films, i per això va vindre ell, perquè el material que ells estaven fent era molt bo.
bueno, home, jo els ho dia quan comentàvem, és que una pel·lícula, un documental, potser es pogués fer. No, si d'este tema s'hauria de fer una sèrie, 2 documentals, una pel·lícula, o sigui, és tan bèstia el que va passar, i a més, quan més parlem del tema millor, o sigui, no li fa ningú mal, ni una pel·lícula, un documental, ni un documental que està fet a la pel·lícula, al revés. S'ha demostrat que ha fet reviure una cosa oblidada amb prou vergonya per tots els valencians. O sigui, l'excusa de que jo no ho sabia cuela hasta cierto punto, perquè el volum d'informació de premsa que nosaltres tenim és així. I això ha estat durant molts dies en premsa. Sí que és de veres que la televisió ho ha obviat, però el volum d'informació és brutal, I, bueno, per mi, un sentiment que m'ha dut al llarg de tota la pel·lícula és que el poble valencià ha sigut, no diré tan culpable com el poder, com l'administració, però molt poc menys. Ens venia molt bé que vingués el papa, que València seguia per arriba, que tot tan bonic, i això era com una pataeta en un lloc que tots sabem, a aquest gran boom de que som els més conocidos i mejores del món. Per tant, el silenci còmplice d'alguna manera o còmplice amb l'administració ha estat. O sigui, vale, aceptaremos pulpo com a animal de companyia, però el poble valencià, la resposta d'ara ha tardat 7 anys en donar-la, 7 anys. I això 7 anys, ells tots els dies, 3 de mes, estaven allí. No sé per què vivia al costat, vivia al centre. I els veus que eren 20, 30, 40, 50 persones. O sigui, però no em digues que una gent que ha estat 7 anys, tots els dies 3 allí, no el cumpleaños, no, tots els mesos, i això s'enviava en premsa i s'enviava per correus electrònics, no només ells, Carrebol, tot, i ningú mos havíem enterat. Bueno, doncs benvingut siga que ara mos hàgim enterat, però el poble valencià ha tingut un ratet de culpa, per lo menos, en tot això. I menys mal que ara content de que aquesta gent almenys se sent una mica arropada, perquè la llavor que han fet durant 7 anys, de tots els dies 3, posar-se una pancarta de la marinera, quan ningú els escoltava, quan ningú els dia, i quan la gent passava de largo per la plaça de la Virgen, sin preguntar, un poc com quasi ai, estos, que el que voldran és cobrar. I això és dur sentir-ho. O sigui que tampoc el poble de València, la ciutat de València, tampoc diríem que ha tingut un comportament en aquest cas com caldria esperar d'una ciutadania que ara sí que està tenint menys mal. I la pregunta és del millor, no? Té alguna possibilitat això de fer-se pel·lícula a poder-se veure? Home, alçar qualsevol pel·lícula en aquests moments en aquest país és una tasca molt complicada. Si damunt el tema que trates no és de l'agrat, segur que no, de la majoria de les televisions, doncs la cosa es complica molt més, perquè les ventes de televisió és pràcticament un 33% del pressupost, no? I donat que estan tancant la majoria dels cines que no són americans, pues, encara que la feres, on va. Però, bueno, així i tot, nosaltres en les sales de la vida ho van tenir molt difícil i vam aconseguir alçar-la i tal. En aquest cas no depèn tant de nosaltres no puguem entrar en aquesta producció perquè l'altre ho fèiem a canvi de la nostra feina i empenyant una mica i demanant-nos pensamos que al capdavall, bueno, en la resta de la teva vida podies tornar, però ara no. Aquesta pel·lícula se'n va un mínim de 3 milions d'euros i és molt difícil. Però bueno, estem començant a tantejar algun productor, a mirar coses i fins i tot alguna possible coproducció en França. Tenim un personatge que ve de fora, que ens pot obrir coproduccions i estaria molt justificat a més. I bueno, estem en ixes. A partir de setembre, ara ho hem enviat a 2 o 3 productores molt pensades i a partir de setembre començarem a tindre 6 o nos, o nos i nos, o nos i 6 i a lo mejor sí. Sí, però no. Sincerament, jo penso que la farem. Ara, també sé que és una afirmació que de si temps pots dir-me, mira, por aquí. Però, sincerament, jo penso que anem a fer-la. Crec que tinguem un guió amb moltíssima força i que és
jo penso que una d'aquestes pel·lícules que són oportunes i necessàries. Plantegem un tipus de cine molt poc fet en Espanya, és un atac frontal al poder, no sé parlar de partits, al poder establert, i jo crec que és un tipus de cine que, no sé, els americans critiquen el president i no passa res, el fan, que assassina, que roba, que mata, que és tonto, que ho fan de tot, i tots els estan implicats en no sé què i no sé quantos, no? El governador de no sé què, i no passa res, no? Fan un tipus de cine de denúncia, d'autodenúncia, que sigui de podlador i tot el que vulguis, però ho fan. En aquest país pareix que això no ho podem fer mai en la vida, doncs bueno, també és un reto, no? Dir, bueno, doncs anem a intentar-ho, xico, perquè és la pel·lícula que pensem que n'hi ha que fer, perquè el tema se ho mereix, i perquè és un tema molt potent i molt fort, i que pot passar en València, pot passar en qualsevol altre país. De fet, estan escrivint el guió, Jorge Goldenberg en Argentina va viure un accident d'un tren molt semblant. No venia el papa, no llegava el papa, però les circumstàncies eren les mateixes, de pura inseguretat ciutadana, perquè els trens estaven per l'arrastre, com els d'ací. Llavors, no és una pel·lícula localista que això passa en València, pot passar en qualsevol lloc i la resposta del poder pot ser semblant. Per tant, pensàvem que era un tema universal i que podíem abordar-lo.